Hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La pandèmia de la Covid-19 ha permès reforçar els factors de competitivitat de les Terres de l'Ebre. Així ho recullen les conclusions de l'informe d'Economia Local i Regional de les Terres de l'Ebre de 2020 que elabora la URB. El seu director, Juan Antonio Duro, també afirma que el reajustament de l'economia al territori va ser inferior al d'altres llocs gràcies al sector agroalimentari i el comerç. Veiem que l'Ebre, en cotitzants, el tercer trimestre es va comportar clarament millor que la resta d'àmbits que van experimentar una baixada. Per tant, no m'atreviria a dir que els cotitzants van pujar, però sí que m'atreveixo a dir que l'evolució va ser menys dolenta que la resta de territoris. Quant al turisme, Duro també destaca que aquests mesos de juliol i agost de 2021, les Terres de l'Ebre ja han retingut el 95% de la demanda hotelera del 2019, fet que demostra que les destinacions de turisme de baixa intensitat tornen a triomfar. El territori, el 2021, ha tingut un grau de resistència molt important, amb pernotacions hoteleres. Tan important que la demanda hotelera al territori en aquest estiu ha estat només un 4,8% menys que la del darrer any normal, el 2019. Només la supera el Val d'Aran. De fet, el Val d'Aran ha augmentat la demanda. Per tant, novament, aquestes dues destinacions que tenen components d'interior, rural, cultural, natural, poc congestionades, el que es diu turisme de baixa intensitat, tornen a triomfar, entre cometes o de triomfar, en l'estiu 2021. De fet, Duro ha assenyalat que la pandèmia ha posat en valor les fortaleses que tenien les Terres de l'Ebre, fet que assegura que demostra la implantació de Cronospan a Tortosa. Potser ha arribat l'hora, potser ha arribat l'hora de que el creixement diferencial que venim pregonant de que el territori tindrà i la posada en valor dels productes territorials hagi arribat. Possiblement ha arribat. Hem conegut recentment una implantació, una inversió històrica d'una empresa, com sabeu, industrial, al territori, que ja va anar presidida per altres instal·lacions empresarials. Un dels factors que fan que les empreses s'instal·lin és que hi hagin empreses instal·lades prèviament. ¿Vale? I això ja està començant a donar. Per tant, bueno, no deixo de tenir una certa sensació, no, una gran sensació d'alegria al veure que tot allò que hem pregonat des de fa molts anys a nivell d'optimisme comença a donar els seus fruits. Amb tot, el director de la Càtedra d'Economia Local i Regional de les Terres de l'Ebre ha remarcat que el PIB per càpita continua sent molt baix, com a mínim un 15% inferior al que correspondria a les comarques del Baix Ebre i el Montsià per la seva competitivitat.